Cal dir que Salou té un gran patrimoni històric de la Guerra Civil espanyola. És un conjunt d'elements que tenim de defensa del litoral saluenc, com és aquest niu de metralladores, que hi havia 2 ametralladores en concret, i que es pot visitar perquè hi ha una recuperació brutal, està molt ben conservat, i aquest està conjuntament amb el que seria la Punta Grossa, i a més un que havia desaparegut, que està a la punta de la Torre Nova. Estan força ben conservats, aquests nius de metralladores, no? I també les bateries estan molt ben conservades. El que fem justament és adaptar-les perquè puguin ser visitades. De fet, això està dins del marc de la recuperació del nostre patrimoni històric, un patrimoni històric molt ric que té Salou, des del que seria la riquesa paleontològica passant per l'època de la prehistòria i arribar fins als moments actuals. Que Salou té un ric patrimoni històric que no s'ha explicat mai, i aleshores, perquè tothom conegui la història nostra, en primer lloc els nostres residents, els saluencs i les saluenques, que se sentin encara molt més orgullosos de la pertinença en el seu municipi, donat aquesta riquesa històrica que ha estat fonamental per Catalunya i també per l'estat espanyol i, com no, per tot el Mediterrani. Tot això nosaltres, a part de donar a conèixer el nostre patrimoni, significa que és un producte turístic basat en un element com és la història i com és la cultura que es pot practicar durant tot l'any. És que Salou, jo insisteixo molt, és molt més que sol i platja. Tenim molta cultura, tenim molt patrimoni històric i això ens facilitarà moltíssim que es pugui venir a visitar Salou en qualsevol època de l'any. Per tant, desestacionalització.